La pista Natàlia Rodríguez serà la seu del Campionat de Catalunya Sub-23 i de relleus aquest diumenge sota l'organització del Club Atletisme Tarragona, l'Ajuntament i la Federació. Es desenvoluparan també les proves de relleus Sub-18, Sub-20 i Sub-23 en una de les cites més multitudinàries durant la pandèmia. S'espera la participació de 350 atletes i pics d'afluència superiors a les 400 persones. Sota un estricte control d'accés es permetrà l'entrada de públic a la grada. La jornada transcorrerà de 10 del matí a 2 del migdia i de 4 de la tarda a 8 del vespre. Mireia López en tanques i Núria Caballero en salt d'alçada i de llargada són les dues grans apostes del conjunt anfitrió, que presentarà 14 atletes i dos equips de relleus. El Campionat de Catalunya se celebra des del 1986 i ja va passar per la ciutat el 2019. Pel Club Atletisme Tarragona, organitzar aquest campionat és de nou una nova fita i un nou repte. Veiem com els atletes aquestes últimes temporades estan fent grans registres. Això vol dir que estan entrenant amb molta fe i juntament amb els entrenadors això va endavant.